És probable que algú us hagi preguntat per què vam fer el ritme número 6 abans del número 3 d'aquesta secció. Si ho vaig fer així va ser perquè el número 6 està escrit d'una manera més clara, més fàcil d'entendre. I si veieu ara com està escrit aquí, amb tota aquesta quantitat de silencis de semicorxera, poder si no teniu molta experiència llegint o no domineu el llenguatge musical, doncs ens resultarà difícil. Ara, si ho veieu com està escrit el número 6, com està escrit el número 6, veureu que és molt més senzill. Senzillament es tracta de fer aquest moviment. Veieu? Sentiu? Doncs aquest moviment ja l'havíem fet abans.